molt, molt bé. Estem venent molts llibres i esperem vendre'n molts més. El llibre que més s'està venent, de moment, és el llibre de les tres Manolites, de cuina, el de Joan Roca. El lleidatà és fàcil i el que més es vendrà també serà el de l'analfabeta. 2014 serà l'any millor de Sant Jordi des del 2010. Jo crec, Per sort fa molt bon dia i la veritat és que l'afluència és important per l'hora que és que la gent està treballant. Es veu que va passar molta gent i esperem que aquesta tarda això s'animi i que vagi com esperem que vagi molt bé. Nosaltres només venem còmics i clar, aquest any sobretot Frozen per la pel·lícula, després el manga també es ven molt. Nosaltres estem més enfocats al còmic independent, però sabem que el dia de Sant Jordi no té tanta tirada. Però sobretot infantil, Astèrix, Tintín i Frozen i alguns mangas. Des de fa uns anys instal·lem una parada per presentar les publicacions del Museu d'Argema Morera que hem anat editant. I enguany, com a novetat, hem editat el primer punt de llibre amb una obra del pintor Jaume Morera, concretament una natura morta, un bodegó, amb la intenció de que cada any anirem editant un punt de llibre nou amb una de les obres més emblemàtiques de les nostres col·leccions, de manera que la gent podrà anar col·leccionant aquests diferents punts de llibre. Estic presentant un llibre sobre 13 relats prologats per l'argentí Hernán Castiari, i són relats curts, breus, de dones immigrants que ho van deixar en un moment determinat tot pels seus. Per tant, són relats de persones valentes, de persones arriscades, de persones que ens expliquen les seves intimitats en un moment de fractura social important. I sí, he tingut moltíssima sort que aquest llibre ara mateix és el que estan dient que s'està venent moltíssim i estem signant molt i per tant estem molt contents de fer-ho. Aquest és el meu segon llibre. És el primer llibre de ficció que faig, l'altre és un llibre de divulgació científica i aquest és un llibre de relats curts, però és el meu primer llibre que entro al món de la ficció. El meu llibre, titulat Terra, mite, àngel, és un volum format per 3 obres diferents. Terra cansada, Narcís i l'altre i La veu de l'àngel. Obres que ja s'havien publicat, però que ara les he revisat, crec que he millorat el text i per tant estic content que hagin sortit totes juntes perquè formen, en certa manera, una unitat les 3 obres. De moment i en aquestes alçades del matí la diada de Sant Jordi està anant molt bé.
Només cal veure la quantitat de gent que està passejant pel carrer, la quantitat d'activitats que es generen al llarg de la Diada de Sant Jordi, a les escoles, amb altres entitats, amb associacions. La veritat és que és un dia que per tota la gent, per tots els catalans, és un dia molt important i pels lleidatans també. I ens agrada, tot i ser un dia feiner, sortir al carrer, gaudir del dia, però sobretot gaudir, remenar els llibres i que ens regalin roses. Des de l'Ajuntament fa 10 anys que es publica l'Escata de Drac. Se'n publiquen 4.500 exemplars i és un obsequi que donem a tots els lleidatans. Són contes al voltant de la història de Sant Jordi, de la llegenda de Sant Jordi, i sempre amb autors lleidatans, poetes, narradors, assagistes, sempre amb gent de Lleida donant la seva versió de la llegenda del drac. I per això en diem l'Escata de Drac. Ja som al número 10.